Heu vingut, vale? I bueno, comencem la recta de gener, febrer, març de presentacions, vale? Vinga, gràcies, Gemma. Gràcies. Bueno, suposo ja funciona ara. Vale? Bueno, bona nit. He intentat una mica explicar sobre la malaltia, sobre el que estic veient, sobre, bueno, conjuntament amb Barcelona, el que estem intentant fer aquí a Lleida i explicar-vos una mica. Tot i així, doncs, hi ha moltes coses que encara són millorables, moltes coses que s'han d'anar treballant. Vale? Com una petita introducció que tots ja molts coneixeu, sabem que és una, bueno, és una hemoglobinopatia estructural que juntament amb les talassèmies és una de les alteracions monogèniques que afecten en gran part del món i altament freqüents. L'hemoglobina S és la més freqüent, tot i així hi ha moltes hemoglobines, inclús n'estan sortint d'altres més rares que comentant-ho amb el doctor el Ricard López de genètica, pues, ell no n'havia vist mai, vull dir que ens estan aquí i més a la zona de Lleida, per la immigració segurament. A menor freqüència pues, la C, la C, la D, la E, i en el nostre medi segurament que és degut a la immigració, perquè les zones, sobretot les subtropicals, a Àfrica, a la zona de la Índia, a l'Aràbia i a l'Amèrica Central i així és on hi ha la drepanocitosis, una mica lligat amb la malària, i com aquesta gent ha anat immigrant a altres països, doncs ara també és una malaltia important en el nostre medi. Llavors, hemoglobina S no és res més que hi ha una mutació en el gen de la betaglobina, on hi ha un canvi d'un nucleòtid i això passa d'un glutàmic a una valina. I l'hemoglobina normal que té aquest glutàmic a la posició 6, doncs és la normal, la betaglobina, que en la drepanocitosis, en la S, es tracta d'una valina i és una hemoglobina S, és una hemoglobina que en situacions d'estrès es polimeritza, fa la cèl·lula típica de la falciformació i fa oclusió dels vasos, no? I fa tota la clínica i tota la morbiditat que després explicarem a partir de només d'aquest inici. El que tenim són els genotips, la classificació, la SS i la S beta 0 són les més agressives, la SS és la clàssica i aquestes dues són les que s'etiqueten d'anèmia de cèl·lules falciformes. Les altres també són fenotips de drepanocitosis, la S beta plus, que algo hi ha de cadena beta, per tant no hi ha una anèmia tan important, i la SC, que també dona moltes complicacions però que els nivells d'anèmia no són tan importants. Malgrat això, aquests nens també poden tenir moltes complicacions i poden tenir més segrestos esplènics, que després ho comentarem una mica, que un SS. I la S, que el tenim a baix, és un nen sa, però és un portador, bueno, un nen o un adult sa, que té uns nivells d'hemoglobina S per sota del 50%, per tant no li ha de portar cap problema. Malgrat això, diuen, bueno, que s'hauria de dir en aquests nens o en aquests pacients, bueno, que si va a la muntanya a altes altures o en el mar, en l'oceà, en submersions, doncs pot fer una vasoclusió, però bueno, és altament raro i en principi són nens sans. Aquest és un full que donen molt allà a Vall d'Hebron, que són uns fulls que s'extraven de l'Associació de l'Espanyola d'Hematologia i Hemoteràpia, que són lliures per internet, només posant, bueno, aquí hi ha el link a partir per trobar aquest que és el del rasgo falciforme. Una mica perquè de vegades tampoc saps com explicar-los i són famílies que no t'entenen gaire, que intentes explicar-ho, el temps està més limitat, els hi pots donar aquest full que l'únic que explica és que, perquè alguns pensen que és per contagi, encara que sabem que és per genètica, doncs per explicar-los i donar-los la informació, que s'ho llegeixin i després a la següent consulta doncs intentar comentar-ho juntament també. Jo de vegades també els hi dono a la consulta, als nens que he anat veient. Per tant, és el que hem dit, no? L'hemoglobina S, que es polimeritza, es distorsiona, altera la morfologia de l'hematia, fa aquesta forma de fals i fa aquesta oclusió i l'hemòlisi en els vasos sanguinis, donant tota la clínica de la drepanocitosis. ¿Vale? Jo intento també les famílies, perquè alguns veig que de vegades no m'acaben d'entendre, els hi fico algun dibuix així, els explico la circulació perquè entenguin la perillositat de l'obstrucció, pues, als ossos, pues, l'obstrucció en òrgans vitals i perquè intentin venir a les consultes, perquè hi hagi una adherència. Llavors, respecte, pues, abans no teníem el cribatge neonatal, no? Teníem els nens que els detectàvem a urgències, que ingressaven, que cada vegada s'ha anat veient més, els diagnosticaves no abans de començar amb la clínica, sinó a partir d'un quadre clínic.
ja es va començar el cribatge neonatal a Madrid el 2003, després Euskadi, València i després el 2015 la resta de comunitats on vam entrar nosaltres. Per tant, ara els nens ja ens venen com diagnosticats i ja els hi podem començar el tractament a partir dels 2 mesos de vida, a partir del mes de vida, es comença ja la profilaxis. Tots aquests nens s'envien directe a Vall d'Hebron i és Vall d'Hebron qui, mire, segons la proximitat a nivell de Catalunya, pues, si són prop de Tarragona, pues, parlen amb el metge responsable de Tarragona. Si són de Lleida, pues, ara m'ho diuen a mi. Pues, si són de Girona, pues, parlen amb el doctor de Girona. I a part fem reunions, ens reunim tots amb els de Vall d'Hebron una vegada a l'any o així i comentem de vegades casos o els hi podem fer preguntes, això també ho fem a nivell, intenten agafar tot Catalunya. A més, Catalunya, Euskadi i Andalusia, per una sèrie de característiques que jo desconec una mica, però de genètica em van transmetre que hi ha la possibilitat d'un diagnòstic pregestacional amb unes condicions d'edat materna, d'una sèrie de requisits. Per tant, si tenim una família amb desig preconcepcional, estaria bé d'enviar a la consulta de genètica, verbalitzar-los als pares doncs, per no tenir un germà malalt o per no tenir un nen malalt, si sabem. Normalment nosaltres ja estarem a partir dels nens, no? Ja hi haurà algun afectat, perquè si no, no detectaríem els portadors. Llavors, una mica els patrons clínics de la malaltia de cèl·lules falciformes, tenim, doncs, això sobretot ho he extret, també vaig anar a un curs a Sant Joan de Déu, on explicaven també sobre tota la drepanocitosis i em van ficar aquesta gràfica i realment em va agradar, perquè hi ha un perfil més de nen que fa fenòmens més vasoclusius, que manté nivells d'hemoglobina més mantinguts, però fa moltes crisis de dolor, quadres de tòrax agut també per la vasoclusió, osteonecrosis, i hi ha un nen que és més anèmic i després pues, té un perfil més d'hemòlisi, amb reticulocitosi, i amb tota la disfunció endotelial, l'hiperplàsia de la íntima, pues, dona més clínica d'hipertensió pulmonar, priapisme, úlceres cutànies i accidents cerebrovasculars. Tot i així no són dos grups separats i normalment en tots els nens el que veiem és fenòmens vasoclusius i anèmia associada. Vale? Llavors, aquests nens van associats a infeccions greus, ja ho sabem, per això estan amb la profilaxis antibiòtica, amb una esplènia inicialment funcional i que si estem parlant d'una ESS que fan molta més vasooclusió, doncs acaben fent una autodegradació de la mels, una esplènia anatòmica. Factors precipitants de la vasooclusió, bàsicament la deshidratació, han de beure aigua, bueno, líquids en general, la hipòxia, el síndrome d'apnea obstructiva crònica, temperatures extremes, l'exercici intens, de vegades et diuen jo, és que el nen, la mare, t'ho verbalitza, està a la col·le, fa gimnàsia i després comença amb mal de cames. Bueno, si pot evitar fer un exercici intens, doncs millor, no? Perquè sabem que té aquesta malaltia, però de vegades com que és desconegut pels professors, potser no ho sé, ho fiquem tots dins del mateix sac. Infeccions poden descompensar, i administració de contrast amb proves d'imatge, millor fer-les sense contrast si és possible. Bueno, en principi s'haurien de fer sense contrast. Llavors, complicacions agudes, doncs les que anem rebent els pediatres de primària, els que anem rebent a l'hospital, eritroblastopènies transitòries, amb infeccions per parvovirus no és el més habitual, però en aquests nens, a diferència d'un nen que té una mèdula normal, doncs té una mèdula que ha estat estressada i a més ja està anèmic, o sigui encara estarà pitjor. Predisposició a infeccions, per tant hi ha d'haver un diagnòstic, un tractament precoç, una vacunació correcta, una profilaxis que es comença als 2 mesos de vida, fenòmens vasoclusius, l'isquèmia, el dolor, valoració urgent, valorar antibiòtic, valorar seguiment, l'analgèsia precoç, no esperar que facin el dolor, en principi hauries d'optimitzar per no arribar, tot i això és molt difícil de vegades. El segrest esplènic, que és una urgència vital, en nens sobretot de menys de 5 anys que encara no tenen la involució esplènica, amb nens més grans és més rar tenir un segrest esplènic, a no ser que sigui una ESC, que sempre tenen més risc d'hiperesplenisme, esplenomegàlia súbita, sensació de clínica de xoc hipovolèmic, hipotensió, necessita una transfusió urgent, pot ser mortal en una hora, i els nens que fan un segrest esplènic, jo aquí a Lleida no n'he vist, però a Vall d'Hebron sí que, bueno, clar, a consultes doncs, n'he anat veient algun, doncs, l'han arribat a esplenectomitzar perquè les recurrències són altament freqüents. El que passa és que també és d'esperar que tinguin l'edat per poder-los i fer l'esplenectomia. Dolors ossis, abans, bueno, encara segur que veurem, nens de menys de 2 anys la dactilitis la típica, nens grans doncs, dolor en ossos més llargs,
el síndrome toràcic agut, no? Clínica respiratòria amb la condensació, amb febre associada, on principalment afecten el pneumococ, el micoplasma, que el tractament, doncs, segons el protocol, jo m'he basat en això que em diu la Laura, hi ha el protocol de la CEOP del 2010, està pendent d'una actualització perquè moltes coses estan desfasades, tipus les vacunes, i llavors n'hi ha un d'americà del 2014, però les vacunes allà va tot molt diferent, llavors jo sé que està pendent d'actualitzar-se, però encara no està actualitzat. I allà fiqué pues, la cefota, la citra i valorar la banco. Si cal una transfusió de concentrat de maties i prevenció del toràcic agut, pues, bona hidratació, intentar espirometria incentivada, si necessiten ingrés que vagin caminant, mantenir saturacions, l'analgèsia per evitar la hipoventilació. Si estan amb els mòrfics també poden afavorir una hipoventilació. Llavors, bueno, anar matxacant el nen a veure que et moguis, què tal. Dolor abdominal, doncs infarts, això és tota la clínica aguda que podem trobar amb una tripanocitosi, no? El síndrome del quadrant superior, que és un diagnòstic diferencial molt ampli, de dolor, des de crisis agudes hepàtiques, amb transaminitis, amb dolor, amb un segrest esplènic que seria l'equivalent hepàtic, que seria l'equivalent a l'esplènic, una colèstasi intrahepàtica, colelitiasis per la hemòlisi i la reticulocitosi tan important pues, que hagin d'acabar amb una esplenectomia i colicistectomia, si hi ha una història de transfusions, pues, transfusions com amb totes les patologies, hepatitis víriques, com amb totes els que necessiten transfusions altres patologies, i valorar la hipototoxicitat, que la hidrea pot donar certa inflamació d'augment de les transaminases. També hi ha el priapisme, que bueno, jo no ho he vist mai, la veritat, però bueno, deien que episodis transitoris, doncs el tractament igual, la hidratació, el primer, no retenir-se l'orina i banjar amb aigua calenta, però que si feien quadres prolongats s'hauria de valorar instil·lar adrenalina diluïda. Jo no ho he vist mai això, però si algun dia ens ho trobem, doncs... Llavors, respecte a la drepanocitosi, les complicacions més greus, no? el que ens fa més por és la patologia neurològica, ens afecta tant la macrovasculopatia com la microvasculopatia cerebral, a nivell dels grans vasos tenim una estenosi, una oclusió dels vasos, amb una adhesió de cèl·lules falciformes, la hiperplàsia de la íntima i tot això fent una oclusió, i a nivell de microvasculopatia hi ha una isquèmia amb una formació de vasos de forma secundària que són friables, col·laterals i que són els moya-moya aquí amputat. Llavors, respecte a l'accident cerebrovascular agut, si no intentem fer un correcte profilaxis o seguiment, fins al 12% dels pacients presentarà un accident cerebrovascular abans dels 20 anys. El primer episodi es pot donar entre els 2 i els 15 anys. El 20% dels accidents cerebrovasculars solen ser asimptomàtics i els diagnostiquem per protocol, es fa una ressonància als 4 anys aproximadament, doncs es poden diagnosticar per la ressonància del protocol. És més característic isquèmic en la primera dècada de la vida i hemorràgic en la segona dècada. L'hemorràgic és el de pitjor pronòstic respecte a l'isquèmic. El tractament, si mai ens ho trobem, doncs serà l'ingrés a la UCI, valorar un exsanguino, baixar la hemoglobina S al tope o valorar la transfusió simple en funció també dels mecanismes, dels recursos que tinguem en aquell moment. Per tant, és molt important, amb l'alta morbiditat que tenim, una prevenció primària important, detectar els pacients d'alt risc. Sabem que si tenim un pacient amb risc, el tractament seran transfusions cròniques que reduiran fins a un 92% la probabilitat d'un primer episodi. I objectiu, doncs això, baixar la hemoglobina S i ens protegeix d'ictus recurrents. Per tant, són obligats programes de detecció precoç en aquests nens. Una de les proves primordials o de les que es fan habitualment, a part de la ressonància cerebral que he comentat, és el Doppler transcranial, que et marca la velocitat en funció de l'obstrucció que hi pugui haver i que en funció d'això doncs, el risc és més o menys important i fas un seguiment, si és normal, normalment fan un seguiment anual, una vegada a l'any fan un Doppler transcranial fins a l'edat adulta, que llavors ja no tenen finestra per poder valorar-ho. Si és anormal, doncs van controlant cada 2-3 mesos en funció dels valors i valoren si han d'entrar en un règim transfusional. I si és normal però tens un diagnòstic de ressonància d'un infart silent i no el vols entrar en un règim transfusional per tota la sobrecàrrega i tots els problemes que pot generar, també pots valorar la hidrea.
Llavors, també, doncs, si hem de fer altres proves d'imatge, segur, si tenim una eco transcranial alterada, segur que llavors en aquell moment hem de fer alguna altra prova d'imatge, intentar-ho fer sense contrast perquè hem dit que afavoreix la vasoocclusió. I a més s'està estudiant altres tècniques, però jo això ja a nivell, suposo, d'hospital de tercer nivell, de revascularització cerebral, en que tinguin molla, no?, per arribar, per tenir una bona vascularització general. Això és una fulla informativa del protocol del 2010, que jo, bueno, he intentat amb algun, a Vall d'Hebron els hi donen molt a la primera visita, a la segona, els hi fan aquí, els hi fiquen els seus noms i els criteris d'alarma pels que haurien d'anar al CAP o a l'hospital. Si febre mantinguda, poder millor a l'hospital perquè l'analítica quasi se la mereixen tots. Vale? I llavors, per exemple, bueno, el principal, la febre, els dolors, el que hem dit, els dolors ossis, l'astènia, la deshidratació, la clínica neurològica i el priapisme. I sobre la febre, doncs hi ha una sèrie de criteris amb aquest protocol que pots valorar, si no hi ha criteris del risc d'infecció que puguis intentar antibiòtic a domicili, posar una dosi de ceftriaxona i fer un control en 24 hores i després segons l'evolució del pacient, si sospites que no hi ha una sepsis en aquest cas, doncs seria antibiòtic oral a domicili i acabar el tractament. Això ho hem fet alguna vegada nosaltres des d'urgències, els hi comencem antibiòtic, els citem en 24 hores, els tornem a veure i després si estan bé ja no. I a nivell crònic doncs, també tenim molta patologia i molta patologia que és més de l'adult, però veiem que hi ha una afectació ocular, hi ha molta isquèmia, hi ha hemorràgies i acaba tot amb una hemorràgia vítrea que pot afavorir la proliferació, la retinopatia proliferativa, que són aquests neovasos que pot evolucionar fins a ceguera. I per exemple un cas d'un IPMA posttraumàtic en un drepanocític o en un portador és una urgència oftalmològica que s'ha de drenar. Vale, llavors, tant si és portador com malalt en aquest cas. Per tant, és molt important revisions periòdiques, implicacions professionals i control sobretot a partir dels 8 anys d'edat, controls anuals. L'afectació cardiovascular també és un punt molt important, més important a major evolució de la malaltia, afectant pues, en tot aquest nivell, per tota l'activitat inflamatòria vascular, per la hipòxia dels vasos, en tots els nivells, quadres de síndromes toràcics aguts repetits poden derivar en una hipertensió pulmonar, per tant s'hauria d'anar fent controls amb el cardiòleg, jo ja els hi vaig enviant cada dos anyets o així a partir dels 8 anys per fer un ecocardio, valorar si necessita tractament, si està amb hipertensió pulmonar. Afectació òssia, hi ha molta morbiditat, és veritat que potser és més freqüent en l'adult, el 50% en majors de 35 anys, però jo recordo que tenim una nena que ara ja ha passat a adults, que té una, que va fer una necrosi vascular del cap femoral, que es va portar juntament amb Vall d'Hebron, que de moment pues, tractament totalment conservador, intentar fer repòs, l'analgèsia i anar, quan sigui més gran pues, segurament que li col·locaran una pròtesi, però la zona de la pròtesi també, la vascularització també pot fer una vasoocclusió a la zona, per tant tampoc ho tenen tan clar. Allà van intentar fer alguna cirurgia de treure un vas d'un lloc, per bueno, teixit, per revascularitzar el cap femoral, però al final ho van desestimar i bueno, aquesta nena pues, sempre va coixa i, no, i té una limitació. Ara té uns 16 anys i l'han començat a veure els d'adults. I les úlceres cròniques, amb nens jo no ho he vist mai, la hidrea també és un efecte secundari de la hidrea, úlceres sobretot en l'edat adulta i que pot complicar-se amb una infecció, amb una osteomielitis, com qualsevol infecció. La clínica hepatobiliar, que és una mica la continuació, el quadre agut, el quadre crònic. La melsa és el que us he comentat abans. Inicialment sí que hi ha una esplenomegàlia els primers anys de vida, però després comencem una fibrosi, una involució i una autoesplenectomia. Per tant, a partir dels 5 anys el segrest esplènic en principi no hauria de presentar-se. Afectació renal, doncs hi ha un augment del flux renal per tot el problema de la vascularització. Principalment el que s'afecta més és la concentració de l'orina. Poden fer nictúria, començar amb enuresis aquests nens, sobretot vigilar que no es deshidratin, que s'hidratin bé. I a part d'això, doncs, alteracions proteinúria, hematúria, secundari a hemorràgies a la zona medular que facin necrosi, infeccions, síndrome nefròtic, insuficiència renal crònica i carcinoma medular renal més en portadors i en raça negra, està descrit, no en malalts. Per tant, bueno, controls anuals tant de tensió com de microalbuminúria com de proteinúria a partir dels 6 anys s'haurien d'anar fent.
afectació pulmonar, també molt important, molt lligat amb la part cardíaca, no? La hipertensió, les malalties pulmonars obstructives, s'aconsella fer espirometries bianuals i davant de si han fet diversos síndromes toràcics aguts, tenen espirometries alterades, s'ha de valorar també la col·laboració del pneumòleg. Complicacions neurològiques, doncs els accidents, un AIT, de vegades algun nen pot presentar un quadre transitori, que això t'està marcant que aquest nen possiblement acabarà fent un accident vascular agut i és un nen que s'ha de tractar. Infarts silents, que el que comporten doncs també és una disfunció neurocognitiva, un retard mental, un fracàs acadèmic i que estan altament freqüents aquests pacients. En principi no està indicat el tractament anticoagulant en l'accident cerebrovascular agut en la drepanocitosis. Complicacions altres cròniques, doncs la hipoacúsia sensorial, per tant també necessitarem l'otorrino, sobretot també perquè altera la microcirculació en la oïda i tot això doncs comporta alteracions. La hipertròfia d'una idea amigdalar, també per compensar aquest hiposplenisme que tenen, i si tu tens la clínica s'hauria doncs de fer una adenoidectomia, amigdalectomia precoç, i el retard en el creixement i el desenvolupament, són nens molt anèmics, també nens que nutricionalment doncs no volen menjar, la idrea ens ho pot millorar una mica perquè ens millora l'anèmia i en aquell moment doncs mengen millor, però l'anèmia tampoc els deixa menjar, a part que poden tindre alteracions de l'AGH o hormonals, que això doncs ha d'estudiar a més. La hidroxiurea és un dels fàrmacs que s'utilitza i molts nens doncs ara els hi estem posant, vull dir, dels nens que no em veien a la consulta. Abans doncs es posava bé si feien no sé quants quadres de toràcic agut i crisi vasoclusiva en nens amb clínica. Ara en nens a partir dels 9 mesos asimptomàtic, SS i S-beta 0, encara que tingui una hemoglobina de 9 o una hemoglobina de 10, bueno, hemoglobina de 10 potser ja no la tindrà, però ja els hi estan començant. ¿Vale? Per exemple, el nen de 15 anys amb història de crisis de dolor i un toràcic agut, aquesta li podem posar, el de 5 anys amb una anèmia però que no ha fet res de dolor, poder també li millorem, després explicarem com millorem l'anèmia i per tant millorar la seva qualitat de vida, menja més aquest nen. El de 9 mesos, el de 2 anys amb l'eco patològica, que ja el tinc amb un règim transfusional, potser la idea em permetrà no fer-li tantes transfusions, i el nen doncs, amb un episodi de dolor, una transfusió, una hemoglobina basal tal, doncs, també. Per tant, tots aquests nens, això és una pregunta que ens van plantejar al curs de Sant Joan de Déu i al final ens va dir no cal que ensenyaleu cap, que són tots. I dic, bueno. Llavors, la idea, quin és el seu efecte? És aquest quimioteràpic que ens augmenta l'hemoglobina F, fent una interferència en l'eritropoiesis més madura i disminueix l'hemoglobina S. A part, disminueix, perquè molts nens van fa disminució dels neutròfils, de les plaquetes, per tant, perquè molts nens veureu que de vegades fan trombocitosis i fan leucocitosis perquè tenen una mèdula molt estressada i augmenten tots els valors i tot això fa més adherència a l'endoteli, pot fer més vasoconstricció, la hidrea ho disminueix. També se veu que pot augmentar l'òxid nítric, que és un potent vasodilatador, que també podria disminuir la hipertensió pulmonar. Les dosis, bueno, l'objectiu, perquè sabem que la hidrea doncs, també ens pot donar la toxicitat més freqüent és la medular, que és reversible, i és els neutròfils i les plaquetes, sobretot. Llavors hem de mantenir uns objectius en un nen de neutròfils per sobre de 1.000-1.500 i unes plaquetes per sobre de 80.000-100.000. Si té per sota d'aquests valors haurem de suspendre el tractament i valorar reincorporar-lo a dosis més baixes, perquè potser ens estem passant de la dosi. Dosi inicial entre 15 i 20, i segons la tolerància es pot anar augmentant el tractament i també en funció de la clínica i des d'on partim. Cada nen és diferent, la dosi màxima tolerada són 35 mg quilo dia. L'objectiu és aquest, però de vegades no l'aconseguim, però sí que millorem la clínica, no cal arribar a aquest objectiu. Ni cal, podem fer una hemoglobina fetal per saber des d'on partim, la majoria tindrà hemoglobina S per sobre de 80, per tant, segur que està baixa, però si ens sortís una miqueta alta, de vegades si és un nen amb molta clínica, ho podem provar, si veiem que no funciona, la retirem, si no, la continuem. La hidroxiurea, bueno, a destacar que només tenim una presentació, tenim la de 500 mg, que amb nens de menys de 2 anys ens és difícil de donar-la de moment. A partir dels 2 anys és quan la podem donar. Ja sé que hem dit que a partir dels 9 mesos es pot donar. A Vall d'Hebron els hi fan unes presentacions més personalitzades,
i el que volem intentar és que de moment no tenim cap nen en aquest rang d'edat, però que si en tenim un, intentar fer-li una presentació personalitzada. Llavors, els beneficis de la hidrea, doncs ens augmenta l'hemoglobina fetal, fan una macrocitosi, per tant si no se la prenen no tindran aquesta macrocitosi, i i disminueixen els reticulocitosis perquè no tenen tanta hemòlisi. Disminueixen les crisis de dolor, disminueixen les hospitalitzacions, les visites a urgències, les transfusions, i pot ser una profilaxis primària en l'accident cerebrovascular en pacients seleccionats. En aquest estudi deien que semblava que reduïa la mortalitat en nens i en adults, perquè estem parlant que aquests adults doncs, tenen una mitjana d'esperança de vida de 20 anys menys que una persona normal o al voltant. Altres possibles beneficis, doncs, que retarden la pèrdua de funció, per tant l'esplènia es retarda, a nivell renal milloren la microcirculació i per tant pot ser que retardin també si hi ha d'haver una alteració renal, la hipertensió pulmonar, una mica tot, no? El que hem anat dient. Ara la seva toxicitat, doncs, toxicitat hematològica és la més freqüent, la que us he comentat, que sol ser lleu i irreversible, també la teratogènesis, per tant si una dona adulta s'ha de fer anticoncepció o s'ha de vigilar, no se'n pot quedar embarassada, i un home tampoc. Altres possibles toxicitats, doncs, la carcinogènesis, tot i que en 25 anys d'ús de la hidrea no s'ha pogut demostrar, però falta seguiment, i la zoospermia i la infertilitat, però bueno, sembla que tampoc són tan importants el risc-benefici de donar el tractament. Això és és del protocol de l'americana del 2014 que introduïa el que us he comentat de les noves indicacions. En aquests nens de 9 mesos, nens, adolescents, oferir la hidrea independentment de la clínica amb la finalitat de reduir les complicacions de la malaltia. També aquí, per exemple, tenim la S-beta plus talassèmia i la SC, que no està tan demostrada la hidrea, no està tant, però sí que el que jo estic veient que amb aquests nens, si tenen clínica també se'ls hi posa la hidrea. Això és una mica el full de recomanacions d'aquest protocol, que l'únic que et diu és com monitoritzar un tractament d'hidrea, lo bàsic que és de fer al començar el tractament, monitorització, la dosi inicial en adults, en l'edat pediàtrica, cada 4 setmanes fer una analítica si és ajustat la dosi, l'altre és que se la facin. Mantenir aquests neutròfils més de 2.000 però en nens, bueno, fiquem més de 1.250, seria entre 1.000 i 1.500, més de 80.000, i si tens alguna toxicitat, pues a veure, para el tractament, reinicia la 5 mg quilo dia per sota i a poc a poc comença a mantenir-lo. I una mica tot el que us he comentat una mica per sobre. Llavors, clar, les limitacions de la hidrea de donar en lactants de 9 mesos és amb les vacunes vives atenuades. Amb les inactivades no hi ha cap problema, però amb aquestes sí que no pot estar prenent hidrea i administrar les vacunes. El que estan fent a Vall d'Hebron, que jo ho he vist que ho estan començant ara, perquè tampoc no ho estaven ficant amb aquests nens tan aviat, és fiquen una dosi de triple vírica més o menys varicela, allà a medicina preventiva allà al cervell, als 9 mesos i als 15 dies valoren la resposta vacunal. Si hi ha una bona resposta, doncs al mes de la vacuna es pot començar la hidrea i només li hauran posat una dosi de vacuna, però haurà sigut efectiva. I si resposta vacunal insuficient, ficar una segona dosi als 10 mesos i tornar a valorar la resposta per si poden ficar el tractament. Hi ha nens que els tenen pendents d'això, que estan pendents als 9 mesos o així començant la vacunació, amb l'objectiu dels 12 mesos aproximadament començar la hidrea. I a la pràctica nosaltres a l'Arnau el que intentem fer, el que millor podem, és un seguiment conjunt amb les consultes d'hematologia, que fins ara ho estava portant i ho està portant el doctor Luanya, l'Armando. Jo, bueno, intento amb ell coordinar-nos el mateix dia de consulta, però de vegades és molt impossible per guàrdies, per diverses coses, però intentem que el mateix dia que els veu ell els vega jo, ell per la part més hematològica i jo també, pues, intentar-lo ajudar, i, bueno, intentant parlar els dos, i jo també per la part pediàtrica, pues, enviar, pues, si aquest té 8 anys, pues, enviar-la aquí, enviar-la allà, pues, que no es quedin penjats, perquè són nens que tampoc de vegades els demanes i no et venen, i bueno, ja ho sabem.
De moment hi ha el protocol del 2010 i en funció d'això es van demanant les coses a la resta d'especialitats. I a partir del 2017 Vall d'Hebron ja ho ha acceptat de fer les ecos transcranials, perquè aquí de moment no tenim ningú especialitzat que ho pugui fer. Com és una eco a l'any en els nens sans, n'hem començat a fer alguna, algun nen que ha anat a Vall d'Hebron per altres coses doncs ja l'han començat a fer, però estem pendents de poder fer les derivacions. Llavors el tractament de base, per repassar-lo una mica, doncs l'ACFOL, no? Que no hi ha un protocol establert, jo quan els he preguntat allà veig que cada qual fa una miqueta més o menys això, però al seu criteri. És un tractament per tota la vida perquè tenim aquesta anèmia crònica. A partir dels 12 mesos, de vegades als 6 mesos, 8, comencen o dos comprimits a la setmana o mig comprimit tres vegades a la setmana. Després, doncs, als 5-6 anys, o pots ser una miqueta abans, depèn de la clínica del nen, doncs, tres comprimits a la setmana. També pots fer uns nivells de fòlic entremig, valorar si els té molt alts, perquè segurament si l'has anat donant el tractament o no, doncs, valorar augmentar, disminuir, i a l'adolescent o així un comprimit al dia. Pots fer tant des d'algun mes no, pots anar-ho o quan tenen una crisi, però bueno, més o menys un comprimit al dia. La penicilina, no? Podem donar el Penilevel, que és el que posa el protocol, però allà també estan donant l'amoxicilina, que a diferència del Penilevel és una sola dosi al dia. S'inicia ja els dos mesos de vida, molts nens dels que veuen allà del cribatge neonatal, el primer dia ja se'n van amb l'amoxicilina. És obligatori fins als 5 anys, però allà jo veig que els intenten mantenir fins als 8, fins als 9, fins que el nen te diu jo no m'ho vull prendre més això, però llavors ho paren. A no ser que facin un quadre de sepsis o de pneumococ, no? Que llavors sí que és millor mantenir-ho, o ja estiguin esplenectomitzats, que també és millor mantenir la profilaxis antibiòtica. En funció de l'edat, doncs les dosis aquí us les ha indicat. Vale? Si hi ha al·lèrgia, doncs els macrolis o el cotrimoxazol serien alternatives, i el procediment, si un procediment invasiu, tipus una extracció dentària, s'hauria d'augmentar l'amoxicilina aquell dia a 50 mg quilo dia. Això és d'un, només per aquí per deixar-ho a la presentació, ho vaig trobar amb un article de pediatria continuada, crec, de Sant Joan de Déu, que el que deia, doncs, més o menys, sí que hi ha variacions respecte al que jo he comentat, però més o menys és el que hem anat dient dels controls, del seguiment, de les ecos, de una miqueta seguiment oftalmològic, respiratori, renal, i ho vaig trobar interessant i ho vaig posar aquí. La transfusió sanguínia i la sanguinotransfusió. Aquí sobretot a l'Arnau jo que hem fet és transfusions quan necessiten de forma aguda i sanguinotransfusions no, parcials no n'hem fet. L'objectiu pues, és augmentar l'hemoglobina disminuir l'AS, sobretot en quadres aguts d'hemòlisi, secundari infeccions, crisis de dolor, crisis aplàsiques, segrest esplènic, preoperatori, toràcics aguts que van malament, que continua, persisteix el dolor, que estan molt anèmics, pues, bueno, sense passants d'aquest 10, dels 10 d'hemoglobina, perquè si no augmentaria molt la hiperviscositat i podem afavorir un vasoocclusiu i fer una sobrecàrrega hídrica també. A partir de quan transfonem? També en funció de la situació clínica del pacient. Hi ha pacients que els hem aguantat fins a 5-7, 5-8 i després han anat recuperant sols. Potser és molt, jo per sota de 6, fins a 6 potser millor transfondre, però també depèn de la situació clínica del pacient, com que són nens que d'una anèmia crònica ho toleren molt bé. Llavors l'ac sanguino, bueno, una mica també el mateix, no? Milloria del control de l'hemoglobina, de l'hemoglobina S, tens la sort que no fas tanta sobrecàrrega fèrrica, és més laboriosa i hi ha major exposició a donants. L'objectiu de... i la transfusió i la sanguinotransfusió crònica, l'objectiu pues, és aquest hemoglobina S per sota de 30. I el que us he dit una miqueta abans, no? La profilaxis primària secundària, en l'accident cerebrovascular, profilaxis secundària en el segrest esplènic greu s'ha utilitzat, però no està tan demostrat, i altres com dolor incontrolable, úlceres cutànies que no responen al tractament habitual, nens que no responen al tractament. Efectes secundaris, els que ja coneixem, que són les infeccions, que podem estar molt més vigilat, la sobrecàrrega fèrrica, perquè és una anèmia que si no fas transfusions no fan sobrecàrrega fèrrica, i un síndrome hiperhemolític, que és una reacció immunohematològica secundària a la reacció a la transfusió sanguínia. La sobrecàrrega fèrrica en drepanocitosis és el que us he dit, no sol haver sobrecàrrega fèrrica a no ser que tu facis transfusions repetides.
aquí jo no en tenim cap que hagi d'estar amb quelant, que hi hagi varios nombre de transfusions de moment, perquè hauries de valorar quantes transfusions s'ha fet, s'hauries de monitoritzar amb la ferritina, tot i que és un valor que ja ho sabem que és limitat, que ens valore en rangs molt alts o molt baixos de sobrecàrrega i que amb una vasoclusió es pot veure alterada perquè és un rectant de fase aguda també. La ressonància hepàtica és la gold estàndard per veure la sobrecàrrega i aquests són els diferents tractaments de quelant, però aquí jo que sàpiga no hi ha cap tractament amb, cap nen amb tractament amb, quelant de ferro. I a la pràctica, pues quan l'iniciem, pues ferritines de més de 1000, ressonància amb sobrecàrrega o més de 10 transfusions aproximadament. Tipus de quelant, bueno, en funció del que del pacient, de l'adherència i anar monitoritzant. Vale. El síndrome hiperhemolític només per pues en nen que reben una transfusió, pues una hemòlisi intravascular greu en les primeres 3 setmanes amb una caiguda de l'hemoglobina, amb una el retista més tan baixos. Amb quadres potencialment mortal i l'hemoglobina es recupera pues, intentant evitar les transfusions, maneig terapèutic amb cortis, gammaglobulina i immunosupressors. Jo també no n'he vist cap d'aquests quadres, però bueno, es podria donar en qualsevol malaltia hematològica o d'altres que necessitin transfusions i que, degut a això pues, facin una reacció immune. No? Vacunes. Sobre vacunes, bueno, el protocol del 2010 ja us he dit que està molt desfasat i jo el que em van passar un protocol de Vall d'Hebron del 2014 de medicina preventiva i ells estan guiant molt per això, però també és veritat que allà, pues, aquí jo el que veig és que ho fan els pediatres de primària, allà el que veig és que diuen, bueno, te faig una cita per medicina preventiva i que t'actualitzin totes les vacunes. El nen puja allà, el punxen per tot arreu i se'n va a casa. Bueno, allà és l'hospital de tercer nivell i fan, no hi ha vacunes contraindicades a la drepano i són molt importants els encapsulats. Llavors, la vacuna de l'antineumocòssica, la 13 valent, la conjugada i la 23 valent, la pauta més o menys la, us he posat el que posen al seu protocol de medicina preventiva, que segur que és més o menys el que anem seguint aquí, jo crec, dosis de, bueno, i les dosis de record. Després la vacuna de l'hemòfilus, us l'he posat perquè és un encapsulat, però és la, pauta sistemàtica. La, vacuna de l'antineumocòssica, la pauta vacunal, doncs la meningitis C ja està sistemàtica, a més s'afegeix doncs la tetravalent, no? Que s'hauria d'administrar almenys una única dosi independentment de l'edat i que en principi no està establert, allà posen una dosi de record. Tot i que si jo després, comparant-ho amb el que posen de vacunes de l'AIP, vaig veure que sí que ficaven alguna dosi de record, llavors això no em queda del tot clar. I la vacuna antineumocòssica, la B, doncs la pauta que tots coneixeu, la, Bexsero. La antigripal, que s'han d'anar vacunant cada any, com a moltes malalties, que diabetes, asmàtics, tota la resta. I res, per a tenir en compte coses que se m'han acudit al final, no? S'entén la drepanocitosi com una malaltia crònica amb molta morbiditat, molta mortalitat prematura, on l'únic tractament curatiu és el trasplant de, progenitors hematopoiètics. N'estan transplantant, sobretot de més petitets els transplanten més, però només fan transplants al·logènics de germans idèntics, que poden ser sans o portadors. Llavors també amb aquests nens que estem veient a la consulta, alguns que tenen molta clínica, hauríem de valorar fer els HLAs per veure si pot haver compatibilitat amb germans i llavors comentar-los al Vall d'Hebron si compleix criteris i accepten fer un trasplant, tot i que també té molta morbiditat. El cribatge neonatal ens ha permès que tenim més controlats aquests nens els primers mesos de vida, ens afavoreix la seva evolució, els podem tenir més controlats, però malgrat això fan crisis molt importants. És veritat que tenim la sensació amb tot, també perquè potser hem anat posant més hidrea, no ho sé, que hi ha hagut menys ingressos de drepanocitosis. Ara tenim un nen que estava molt malament, però bueno, ara, aquesta setmana, no ho sé, entre tot, és una malaltia que va donant, va fent, no? va allargant-se i, no, bueno, tenim molts parxes, que l'únic que cura és aquest, però intentarem anar fent. Intentar considerar, conscienciar molt a les famílies. Jo quan els veig a la consulta, els pares els dic, voleu tenir més fills? O, perquè jo els derivaria a la consulta del Ricard, perquè vale, que després se presenten ja amb l'embaràs, però bueno, almenys intentar-los. Si tenen un nen que ha estat molt malalt, estan molt preocupats, però si no, de vegades
tu, bueno, el veus baixet i tal, però no ha tingut molt dolor. Bueno, jo tampoc no el veig tan malament. Depèn del perfil del nen i de la família també, i a vegades hi ha una barrera idiomàtica molt important. Llavors, bueno, requereix un seguiment i un abordatge i una implicació de diversos professionals, des del pediatre de primària, els que els veiem a les consultes, els especialistes, el cardiòleg, el pneumòleg, el neuròleg, el nefròleg, aquí ha d'ajudar tothom. I si cal una transfusió, doncs recordar-vos que nosaltres quan les fem, doncs ja partim d'hemoglobines molt baixes, com a molt pujarem dos punts, no arribarem crec al 10, als 10 grams de decilitre. Vale? Això és una mica d'on he tret la informació. Aquest és el protocol que em van passar, que si algú el vol jo puc passar el material, eh? Si algú vol alguna cosa. I gràcies. Ara sí, no? Ara. Moltes gràcies. Teniu alguna pregunta? Us passaré el micro i així us sentiran bé. El consell genètic i el seguiment familiar ho fas a tots, inclús els heterocigots, o només als, als que tenen malaltia? El consell, és que clar, jo tots els heterocigots no els veig. Clar, no? És que nosaltres n'hi tenim bastants. Llavors, en aquests pares els hauríem de derivar igual, no? Sí. Val, perquè aquests pares, clar, si tenen un nen portador, potser no tindran un nen sa, però s'haurien d'estudiar. S'haurien d'estudiar. Allà ho fan, bueno, intenten, pues, intenten incidir, però clar, tots els heterozigots no... Els heterozigots... Per fer l'estudi. Sí, per fer l'estudi familiar. Bueno, si els agafe, jo això ara ho desconec. Si ell té el circuit, se'l cita ell directament. Amb el micro. Si ell, bueno, el Ricard, a mi sempre que em veu, me té un regalo de que em diu, "Mira que ha, bueno, vam trobar un de Mollerussa que s'havia perdut, després el vam tornar a recuperar, com que la nena estava bé, no havia fet mai clínica, doncs la mare allò es va perdre. Ell, vull dir, està molt al tanto, però si algun que es veu des de primària i això, doncs s'ha d'intentar o derivar-li a la consulta amb ell, o si volen tenir fills. Igualment, sabeu que en unes setmanes el doctor, el Ricard López, ens fa una xerrada. Precisament és una xerrada una mica per les opcions que pot tindre de consell genètic, no evidentment sol de drepa, no, però d'altres malalties. Per tant, jo crec que serà un moment per intentar el vincle entre primària, hospital, pediàtric i la part seva, per intentar unificar i veure com podem fer aquestes coses. Així que serà bon moment de preguntar-li. Ara no me recordo quin dia tenim la sessió amb ell, però bueno, que... Dos setmanes, crec que la setmana que ve. Dir que seria un bon moment per intentar aquest dubte de... Perquè la seva idea és plantejar una mica què pot fer, perquè cada vegada està fent més coses, i, però sobretot la unió amb primària, que a vegades és amb... que teniu més problemes per poder accedir amb ell, que nosaltres és més fàcil que el veiem més per allà. Vull dir que seria un bon moment per preguntar-li aquesta cosa. I l'altre és que m'ha semblat veure que deies que en els menors de 6 mesos havíem de posar 3 dosis de Hemophilus, 3 dosis de Prevenar, no? O no? Menors, bueno, he ficat En els menors de 6 mesos, que com que ara ha canviat el calendari vacunal i posem dos dosis, vale. Posem calendari estàndard o posem més dosis? Això és del 2014 el que em van passar. És el nou. O sigui, és el nou. Sí, no hem de fer més vacunació. No, això m'he colat jo, perquè jo ho he fet tan bàsic això, que és del 2014. Això m'ho van passar l'any passat. Que de la... Però jo els vaig dir, què feu? Els enviem a preventiva. Dic, però no teniu algun paper que pugueu veure les vacunes? Així? Sí. Per davall de 9 anys un recordatori als 3 anys de la primera vacuna. Revacunar als 3 anys de la prèvia i per sobre dels 9 anys revacunar als 5 anys de la prèvia. Sí. Pues no,
una sola segona dosi, eh? No sí. Cada 3 anys ni cada 5 anys. No, no, bueno, igual no està ben expressat, és una dosi als 3 anys i una dosi als 5 anys. Val. Val, ja que tinc el micro, la profilaxi antibiòtica, has dit que fins a l'edat adulta? Bueno, fins l'adolescent, jo fos a deixar d'adulta perquè ells intenten fins que poden aguantar el nen de que es prengui l'antibiòtic. Molts ho negocien fins als 12 anys o així, però el nen se cansa i diu jo no m'ho vull prendre, però tinc sempre antibiòtic a casa perquè si comences amb febre o així... Una nena que tinc de 8 anys que em diu la mare que ara li han suspès la peni, me la puc creure? Te la pots creure perquè possiblement li ha suspès l'Armando. Vale. Okay. Jo te parlo una mica el que va acabar el Debron. Jo, clar, amb aquests nens més grans, jo veig que se'ls treus allà algun més aviat dels 12, eh? 12 t'ho dic per això, però n'hi ha que abans els hi retiren i també depèn de la clínica i així. Els primers 5 anys són els obligatoris, després podries ja... Vale. Gràcies. Que puc aprofitar? Ara te'l passa, Agnès. Una pregunta. A veure, si un nen ha nascut després del 2015 i té la família, diguéssim, amb algun portador i tal, ja podem assumir que aquell és sa? Si ha sortit del cribatge normal o com funciona això? Si el cribatge del nen és sa, que no hi ha drepanocitosis, ho podríem assumir. O sigui, els nens que han nascut a partir del 2015 ja ho miren. No, però vull dir, els petitets, diguéssim, que ja no caldrà que fem l'estudi genètic. Els germans. Ja no caldrà que els hi fem l'analítica per mirar l'hemoglobina S perquè se suposa que ja se'ls ha fet el cribatge metabòlic. En principi sí. Vale. Tots aquests, tots, sí. Vale, vale, ja està, te'l passo. Així és fiable, no és com lo de la FQ que igualment has de... Bueno, jo no sé si pot haver algun rang d'error. Com a moltes coses, si un nen ens ha sortit normal i comencem amb un dolor, pues, bueno, és negret, o, bé, també afecta els nens d'Amèrica Central, així, però pues, bueno, poder val la pena fer-ho perquè poder és un fallo del cribatge. Però tots els que jo he anat veient que anant rebent allà, perquè jo només vaig un dia allà a la consulta, pues, jo sempre he vist que després el cribatge, l'estudi surt positiu. Jo tinc un dubte que crec que és un lío que em faig jo. Els heterozigots, aquests, no, vull dir, teòricament, no han de fer res. No, són sants. És que no sé si ho he entès malament, perquè hi havia una diapositiva que posaves, no sé, que has posat, no sé què, de l'IPM, que sí, inclús els heterozigots... Sí, però si tens un IPM amb un nen portador, també s'hauria de drenar, perquè hi ha un 40% o 30% de S, no? I s'ha de drenar igual perquè encara que no és malalt, és una urgència. Després també, doncs, si fes una hematúria o això, s'ha de valorar el carcinoma medular. És poc freqüent, però que ho poden donar més als portadors. Vale. O sigui que, però altra patologia alguna... en principi no. Només seria l'IPM i això. I això. La hematúria. No sé si... portadors que facin dolors ossis, perquè jo n'he tingut i no els he enviat per tot arreu, li han fet res. No. Bueno, és que no eres inexplicable el seu motiu dels dolors ossis, no hi ha manera de... No és possible que tinguin cap tipus de dolor. Bueno, tenen un rang de S, però en principi no hauria de ser per això, perquè tenen més hemoglobina bona de la A, no, que de l'altra, en principi no. El podríem fer un vaso oclusiu si se'n van a dalt a la neto o se'n van a baix al sol marí per la pressió. Llavors podríem fer algo de clínica vaso oclusiva, però en principi no. I Gemma, el trasplantament? Sí que deies que ho feien amb nens més petits? Sí, més que amb nens... Però amb nens petits que han donat moltes complicacions o... Sí. Vale, no, més refractaris, no? Vull dir, suposo que ho deixen com una elecció. Ells fan una reunió, valoren els nens i... O sigui, en situacions molt... Sí, no, perquè tot el que comporta. Teniu alguna pregunta més? Bueno, doncs moltíssimes gràcies. Gràcies.